I avui a l'entrevista de la primera columna ens acompanya Pau Pujol, que és el candidat d'Amposta. Molt bon dia. Bon dia, Gustau. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies, per vindre. Gràcies a vosaltres. Falten menys de 2 mesos per a les municipals, per a les eleccions del 28 de maig. En quin moment us trobeu des de la candidatura d'Amposta? Com teniu la confecció de la llista? Bé, nosaltres en aquest moment ens trobem amb moltes ganes, molta il·lusió, molta empenta. Estem acabant de confeccionar una llista en la que volem que estigui representada la major part de la societat ampostina. Creiem que tindrem perfils de molt variats i molt coneguts dintre de la ciutat. I tots tenim el mateix objectiu, no? Tots tenim l'objectiu d'explicar a la gent, de donar a conèixer el nostre projecte municipalista, perquè crec que Amposta, crec que enguany la gent tindrà una opció diferent a les que hi havia en els altres anys, una opció municipalista, una opció que jo crec que hi ha molta gent que els vam explicar el projecte, associacions, agrupacions, entitats, un projecte que en principi agrada, que veuen que és algo diferent a lo que tothom estava acostumat a nivell de partits més grans, més a nivell nacional. I jo crec que ara Amposta ens han proposat a liderar el canvi al municipalisme, perquè aquesta paraula municipalisme crec que a partir d'ara, de fet, ja hi ha partits d'àmbit nacional que ja se l'estan una mica apoderant, no? Dient presentem una candidatura municipalista, quan en realitat de municipalista no tenen res, perquè després del 28 de maig aquestes formacions més nacionals en seu a Madrid o en seu a Barcelona continuaran fent la mateixa política que han fet fins ara, la política que coneixem tothom, i en definitiva más de lo mismo. Quan sou un projecte nou, un projecte municipalista que arranca pràcticament de zero, costa més trobar gent que es vulgui implicar en la política municipal? Jo crec que pot influir, no? Jo crec que una mica el que estic veient jo estos mesos atrás i una mica quan van tirar endavant aquest projecte és que hi ha una desafecció general per la política, no? A nivell de la gent, no? Vull dir, a dia d'avui crec que la gent té altres preocupacions al seu cap, no? I el tema polític crec que està quedant una mica relegat a un tercer i hasta un quart pla, no? Clar, tu vols entrar dintre d'este lobby, no? De la política tradicional que fa anys que està establerta, i sobretot Amposta en unes majories de primer de Convergència, després d'Esquerra de 34-36 anys. Clar, entrar dins d'este lobby no és fàcil, no? Perquè és una mica com que em basto, no? A què mos vens a explicar si ja està tot explicat, no? Però la realitat és una altra. Quan es comences a parlar amb la gent, entitats, associacions, agrupacions, i us ho vas traslladant una mica el teu projecte, el que significa el municipalisme, com tu veus les coses i com tu les faries i com les vols canviar, al final la gent mos està comprant el nostre discurs i la nostra proposta. Heu començat, per tant, a preparar el programa electoral? Sí, el programa ja el tenim. Tenim un programa bastant ampli, tenim 7 punts, 7 punts que abarquem, doncs, bueno, abarquem tot tipus d'àmbits de la societat ampostina, de la ciutat, tot el tema relacionat amb polítiques socials, econòmica, estat de la ciutat, esportiva, sostenible. 7 punts en definitiva. A partir de després de Setmana Santa començarem a desenvolupar-los a nivell de comunicació, de xarxes, i traslladar-ho també a la gent personalment per a que vegin que nosaltres som una opció que oferim estabilitat, progrés i prosperitat a la ciutat d'Amposta. Comentaves abans que voleu liderar el canvi des d'una òptica municipalista. Noteu aquestes ganes de canvi en una ciutat com Amposta que porta tants anys amb majories absolutes? La veritat és que sí. La veritat és que sí.
en posta la gent ja està cansada de tanta majoria i també percebeixo que la gent té ganes d'una vegada per totes de saber si hi ha un altre tipus de fer política a nivell local, no? Perquè al final totes aquestes majories és com una petita dictadura a nivell local que sempre se fan les coses per imposició de la majoria, no? I jo crec que Amposta ha de conèixer un altre tipus de política, ha de conèixer una altra manera de fer política i, en definitiva, ens hem d'obrir a un altre model de política i abandonar aquestes polítiques antigues que a dia d'avui, bueno, a nivell de ciutat, a nivell de recursos, a nivell de política econòmica, la ciutat i els ciutadans d'Amposta estan, pues, bueno, bastant cascats i bastant una mica ja decepcionats perquè si no hi ha una opció és una altra opció, però les dues opcions al final és el mateix tipus de política, no? I ara fa falta un canvi. Penseu que podeu ser decisius a les eleccions del 28 de maig, que podeu decantar la balança cap a un costat o a l'altre, o us fareu valdre per ser l'alcalde? Nosaltres, primer que tot, no hi pensem més enllà del 28 de maig. Nosaltres el que estem molt enfocats i el que estem molt conscienciats és en que queden 2 mesos, estem preparant la campanya, precampanya, estem preparant la nostra maquinària, tenim uns timings programats a nivell de comunicació i després del 28 de maig ja veurem si surt bé o no surt bé. Nosaltres el que sí que tenim clar és que nosaltres el que oferirem és estabilitat i governabilitat. Nosaltres no ens tornarem locos a l'hora de si arriba el moment i tenim que ser un partit bisagra per a que es pugui governar. Nosaltres el que no buscarem seran confrontacions, discussions, i el que nosaltres volem és sumar, i com el nostre projecte és municipalista, el que volem és el millor per la ciutat i pels ampostins. I el que nosaltres no farem serà, per exemple, bloquejar un govern o tirar-nos pedres damunt d'un projecte municipalista. Nosaltres el que volem és que la ciutat prospere i els ampostins i les ampostines també prosperin. Heu continuat negociant amb Manuel Ferrer per una possible coalició electoral abans de les municipals? M'agrada que em facis aquesta pregunta perquè en continuació d'altres que he fet algun comentari en alguna roda de premsa o en alguna entrevista que m'han fet, el tema de Junts i el tema de Manuel Ferrer és un tema que tenim clar que nosaltres no podem apoyar una candidatura quan l'única reunió que vaig mantindre en ell, la proposta que em fa és que he d'entrar a formar part en una coalició que ell ho va denominar Front Comú en Som Amposta. Nosaltres ens vam negar perquè no és la nostra manera de voler fer la política en posta. Crec que això es torna una mica al passat. Possiblement quan ell va ser alcalde aquest tipus de negociacions eren més habituals, però nosaltres no entenem com dos candidatures que són enemics públics reconeguts de fa 15 anys s'han ajuntat per fer un front comú. Espero que ara quan es comenci la campanya ho expliquin a la gent d'Amposta quin tipus de coalició han fet i quin és el seu projecte conjunt. Després, també, nosaltres, la nostra formació, no volem donar suport al primer candidat a l'alcaldia d'Amposta, el senyor Manuel Ferrer, que està imputat per un cas de corrupció pel tema de les dietes, que les va cobrar 2 vegades, uns 24.000 euros, diners dels ampostins i de les ampostines. Jo no me veig demanant suport per una candidatura quan està imputat per un cas de corrupció. I en tercer lloc, perquè nosaltres som una candidatura municipalista i això significa que nosaltres, el nostre objectiu és treballar pels ampostins, per les ampostines
i per la ciutat. I la candidatura de Junts, de Manel Ferrer, és una candidatura que està basada en l'interès personal. Interès personal perquè ell se presenta per obtenir un acte de regidor per a tornar a ser president del Consorci Hospitalari. I això no és municipalisme. Amb l'altre Manel, amb Manel Macià, heu parlat de la possibilitat d'integrar-lo a la vostra candidatura? En Manel sí que m'he reunit un parell de vegades i bueno, jo i Manel ja tenim una relació de fa anys atràs, vam estar col·laborant junts. Jo crec que és un actiu que ara que ha dit ja en definitiva que es vol ficar en un costat a la política, jo crec que és un actiu que perd la política en Postina. Jo crec que és una persona que al principi li va costar entrar dintre de la dinàmica de la política local, però que després al final en el seu esforç, tenacitat, va fer un bon treball. Jo crec que era un perfil municipalista perquè jo l'he vist treballar, lo conec, sé que a Amposta pues, li agradava treballar per a la gent i per a la ciutat i bueno, vam estar mirant a veure si hi havia l'opció de, si tenia ganes, li obríem la porta de que si li interessava podia formar part de la nostra formació. I com valoreu que hi hagi diferents regidors i regidores del govern que estiguen manifestant aquests dies que no volen continuar o que no tenen previst continuar? Jo suposo que les majories desgasten. Les majories, jo no, vamos, crec que no hi ha cap polític que digui que les majories beneficien a qualsevol tipus de govern. Totes les majories desgasten. Jo suposo que estos regidors suposo que han complert un cicle, en més encerts o menys encerts, però en definitiva pues, suposo que 8 anys a la política jo crec que és un bon bagatge i suficient temps per deixar la teua empremta i deixar un bon treball, cosa que no fa el nostre alcalde Adam Tomàs, que va dir que no es presentaria i es continua presentant, no? Cas curiós, no? Però bueno, suposo que cada partit, suposo que quan arriben el temps este electoral i a l'hora de confeccionar les llistes, suposo que busquen els millors candidats i les persones que en definitiva els ho poden encaixar o no en els projectes que presentin. Tenint en compte tot això, com afronteu aquests dies, aquestes setmanes de precampanya i després de campanya? Quina és la vostra previsió? Bé, com t'he comentat abans, nosaltres ara bueno, esperem a passar la Setmana Santa i nosaltres ja tenim un planning fet, un timing. Ara, en breu, ja inaugurarem la nostra seu de partit, que la tenim al carrer Major número 14, un lloc molt cèntric de la ciutat d'Amposta. I a partir d'allí pues, bueno, es començarem incrementant una mica, pues, a mesura que vagin passant les setmanes, pues, anirem incrementant el volum de traslladar la informació a nivell de xarxes, de mitjans de comunicació, d'anar parlant amb la gent, anar acabant de parlar en entitats que encara em falten unes quantes per anar parlant i en definitiva pues, explicant el nostre projecte perquè que la gent vegi que el municipalisme és una opció segura. Ne parlarem en les properes setmanes. Moltes gràcies, Pau Pujol, el candidat d'Amposta, per vindre avui a la primera columna i fins la propera. Que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres, Gustau. Bon dia.